Isidre Guinjoan continuarà sent el president del Club Natació Reus Ploms els pròxims 6 anys. El fins ara màxim mandatari de l'entitat albinegre encapçala l'única candidatura que es va presentar i, per tant, ha estat reescollit com a president de l'entitat sense que se celebrin eleccions. El Ploms es troba immers en un pla de viabilitat on l'entitat vendrà o cedirà un 10% del seu patrimoni, ingressant una quantitat de diners que li permetria eixugar el deute i iniciar la remodelació de les seves instal·lacions. Un pla que està pendent del vistiplau de la Comissió Territorial d'Urbanisme del Camp de Tarragona.